La segona edició del Festival Latino ha portat riuades de gent al Passeig Nou de Figueres, on s'hi han celebrat activitats gastronòmiques i culturals. No hi ha faltat el ritme, que també s'ha escampat per la ciutat amb la banda marcial 504. L'alcaldessa Marta Felip s'ha apropat al festival per tal d'agrair la tasca dels organitzadors, l'Associació Llatinoamericana de Figueres amb voluntat integradora. La vistositat de les coreografies i la deliciosa gastronomia ha protagonitzat aquesta trobada, que s'ha allargat fins a la matinada.